Qui és el millor vigilant de seguretat d'aquí? Clar que sí, en Mike! No se m'escaparà cap intrús! Això mateix! Mireu bé! No es pot entrar amb menjar ni llaminadures! Ho confisco tot! Tinc entrada! Genial! Pots passar! Encara que, espera, dona'm la joguina! L'he d'inspeccionar! Hi ha alguna cosa dins? Sento olor de caramel! Oh! Cap caramel se li escapa a en Mike! Em quedo amb això! I no cal que ploris haver-ho pensat abans! Molt millor! Ja pots passar! Estos, puc entrar? Espera un moment! Ha! Aquí tens l'entrada! Espera! Gira! Sospitós! He de revisar aquesta motxilla! Oh, un guant? Ets boxejador? Ho sento! Passa, passa! Oh! Para ja! Oh, hola, noia! Aquí tens la meva entrada! Deixa'm passar! Oh, què hi ha dins d'aquesta joguina? No! La meva Minnie Mouse! Para! Ho trobaré tot! Res. La meva joguina està tota trencada! Oh, ho sento, petita! Deixa que te l'arregli! Oh, així millor! Ara mola molt més! Què has fet? La meva joguina preferida! Oh, té un Cheetos! Si us plau, passa! Ha! Moltes gràcies! L'he ben enganyat! Bé, hola! What? Aquí tens la meva entrada. Espera! Coca-Cola? No! A tu no et deixo entrar de cap de les maneres! Oh! Això no s'hi val. Oh, yeah? Puc entrar ara? Oh! Tothom mirant-me a mi! Oh! Una balleta! No t'han ensenyat a deixar passar la gent gran? Àvia, no! D'acord! Mira de què és capaç aquesta balleta! Aparta't, noi! Això és un atac a la seguretat! Quina fastic! Els meus calçotets de la sort! Vine amb mi. Agafem tantes llaminadures com puguem. Un pastís i una pel·lícula. Què hi pot haver millor? I estic d'acord. Estic flipant! M'encanten les patates! Hi ha tantes coses boniques aquí! En tenim de sobres per tota la pel·lícula! Dóna'm les patates, noia! Oh, ho has escampat tot! Neteja-ho! Se m'ha acudit una idea. Deixaré anar les meves amigues cuques de bosc aquí. Llavors tothom sortirà corrent i podré entrar al cinema. Una idea genial! Oh no! Vigilant! Escolta, tens cuques de bosc aquí. Són enormes! Cuques de bosc! Quin horror! Treu-les, treu-les! Ho sento, però... De fet, us puc ajudar, així que tothom tranquil. Em desfaig de les cuques de bosc. Tinc un remei especial. És terriblement verinós, així que aneu amb compte. Guai! Ara ja puc veure la pel·lícula. Ha estat una idea genial. Oh, sí! I tant que veuré una pel·lícula amb els meus nacs preferits. Brutal! Oh, esteu tots bé?
Espera! Ningú m'ha de veure menjant patates! Hola, em doneu les vostres entrades? Genial! Sense menjar ni llaminadures, oi? No? Genial! Però ho inspeccionaré tot, petant els vostres globus! Oh, ho sento molt. Això ha estat vergonyós. Hola, aquí teniu les nostres entrades. Hem d'anar a veure una pel·lícula. La meva amiga no es troba bé. Oh, ho sento molt. I tant, podeu passar. Mandy, ho hem aconseguit! Ja som al cinema! Treu les coses bones! I tant! Aguanta això! Podem veure Sprite i el vigilant ni se n'adonarà. Ho veus? Ho poso en aquesta ampolla especial. Serà com un degotador. Que bo! Ei, nois, no us oblideu de subscriure-us per veure primer els vídeos més divertits. Comprovem els nostres dolços també. Uau, això és boníssim! Ha estat a la teva millor idea, Britney. Crec que he trobat les intruses. Em voleu compartir? Ui! Hola! Us he trobat! Aquí teniu! Oh, han fugit! Oh, un segon! Trobaré les entrades! Genial! Però no podeu portar patates! Les heu de deixar! No s'hi val! Britney, mira! Hola, noies! Com esteu? Oh, Déu meu! És en M. César! No m'ho puc creure! Sóc la teva fan número 1! Aneu amb compte, noies! Sóc un tio senzill! Ens podem fer una foto? T'estimo! Oh! Hola, senyor Zack! Espera, però tinc les butxaques plenes de llaminadures i se m'ha acudit una idea. Posaré totes les gominoles dins de la gorra, com si fos el meu pentinat. El vigilant em deixarà entrar segur. Després faré una cadena xula amb monedes de xocolata, com porten tots els rapers, i anells de caramel. Ei, col·lega, ioga, sóc un raper molt guai amb pit. És la primera vegada que sento parlar de tu. Ei, col·lega, va! Em pots escoltar a tots els clubs. Tinc entrada. Deixa que te la signi. Aquí tens un autògraf del mateix pit. Ni tan sols et conec, però pots passar. Oh, aquests rapers! Espera, t'has deixat el micròfon. Puc cantar mentrestant. Sí, he pogut passar amb les llaminadures. Que bo! Britney, anem cap a aquest tio. Hey, please. Ens pots donar algun caramel? I tant, noies! Agafeu-ne! Que bo! Això és deliciós! Jo també en vull. Ningú passarà de Mike! Hola! Hola! Aquí tens la meva entrada. Tot està bé, però t'he de revisar. Està tot net. Desperta! Pots passar. Aquí tens la meva entrada. Què estàs fent? Sé que aquestes flors estan fetes de dolços. Núvols de sucre. No. Però torna'm el ram! Bé, vull entrar. He de revisar el teu llibre. Oh, m'encanta! Pots entrar al cinema! Oh, gràcies! Please. D'acord, és hora de marxar!
visca! He pogut entrar al cinema amb els meus dolços. Aquell vigilant ruc no s'ha assabentat de res. Tinc un amagatall de xocolates al meu llibre, i galetes, i tot el que m'agrada. Mireu com ho he fet. He agafat un llibre i n'he tallat al centre. Després l'he omplert de xocolates. He agafat unes galetes i... se m'ha acudit una altra idea brillant. Mireu. Tot ha funcionat. Tot el que heu de fer és subscriure-us. Gràcies, nois. Molt divertit. Quina pel·lícula més divertida! Hola? Aquí tens la meva entrada. Oh, què és això? Xiclet? Oh, no! No pots entrar de cap manera així. D'acord. Satisfet? Puc passar ara? Sí, passa. Oh, la meva entrada! L'entrada! Espera, t'he d'inspeccionar per si portes menjar o dolços. Estàs molt segur de tu mateix. No he trobat res, pots passar. Oh, i tu? Qui hi ha al transportí? És el meu gos dolent, en Richie. No cal que el molestis. Oh, sí! He pogut passar! Bé, no us espanteu. No hi ha cap gos a la vista, sinó un munt de dolços. Mireu-ho vosaltres mateixos. Vull gominoles. Quina delícia! Ei, ens en pots donar també? Ei! Totes les llaminadures són meves. Ningú me les prendrà. Ei, nois, us ha agradat aquest vídeo? Llavors assegureu-vos de fer un m'agrada, deixeu un comentari a sota i no us oblideu de subscriure-us al nostre canal. Ens veiem molt aviat. Adeu!